Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per a aquesta jornada d'avui que sobre la llei de protecció del reglament, perdó, el reglament europeu de protecció de dades personals, les meves les guarden poc. O les guardaran poc. Bueno, crec que tothom sap que aquest és el meu últim acte com a director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya en aplicació del 155 famós, no? Que fa que en servidor, doncs, se suposa, perquè m'ho va dir la secretària general ahir, però se suposa que en el Consell de Ministres d'avui, doncs, em cessaran juntament amb la directora general d'Exteriors, la senyora Marina Borrell Falcó. Per tant, com que diuen que la raó per la qual ens cessen és una pèrdua de confiança, doncs, francament, m'he quedat com una mica espantat que abans em tinguessin confiança, no? Per tant, gairebé és un honor que en aquestes circumstàncies em cessin. En tot cas, el que vull aprofitar aquest acte només per dir una cosa que ja he dit als treballadors de l'escola més d'una vegada, però, i a la, que per mi l'encàrrec que em van fer la consellera Meritxell Borràs i l'ara secretària general, perquè aleshores era la secretària d'Administració i Funció Pública, la senyora Meritxell Masó, doncs és el millor regal que em van poder fer el febrer del 2016, que és quan vaig entrar en aquesta escola, no? Perquè juntament amb el primer damnificat que sempre reclama la placa aquí fora, que és el Manel Bardàvio, que és el primer damnificat del 155, que és el primer que van fer fora perquè era un eventual, doncs vam poder tirar endavant un projecte que ara es veu estroncat, no? Però que estic convençut de que els empleats de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que són uns excel·lentíssims professionals, doncs, seran capaços de tirar endavant, no? Per tant, com diu en un català barceloní, és a dir, impur, seguim. Què vol dir endavant? Moltíssimes gràcies. Bon dia, ara a mi em toca fer l'avorridíssima presentació d'aquesta jornada en un dia com avui complicat, dels molts dies complicats que tenim des de fa 4 o 5 mesos, però avui especialment perquè els que aquí ara avui hi ha molta gent, hi ha tots els que assistiu a la jornada, però també han volgut baixar tots els treballadors i treballadores de l'Escola d'Administració Pública a donar recolzament, evidentment, al director, que malauradament avui el Consell de Ministres el cessarà i que jo a més vaig tenir la mala sort d'haver-li de comunicar ahir a la tarda que em van trucar des de Madrid. Pels que avui assistiu a la jornada, diguéssim, podeu viure avui una de les noves línies que va implantar el director de l'escola, que és obrir la formació a les persones que treballàveu a les entitats del sector públic. Tradicionalment, l'Escola d'Administració Pública el que feia era formar l'administració local, els treballadors i treballadores de l'administració més estructural, però tradicionalment no es formava a les persones que treballeu a les entitats del sector públic. I aquesta és una línia que el director va tenir molt d'interès en obrir. Per què? Perquè les empreses públiques i entitats del sector públic en són moltes les persones que hi treballen i normalment estaven mancats de formació i havien de treballar
independentment de les línies i les directrius globals per tota l'administració, provocant això alguns problemes. Aquesta jornada d'avui sobre el nou Reglament Europeu de Protecció de Dades Personals està especialment adreçada a les persones que treballeu al sector públic perquè tingueu aquesta línia de coordinació. Jo, evidentment, el discurs que tenia pensat o tenia escrit, diguéssim, no val la pena que parli, volia fer com una venda de tot allò que estem fent per vosaltres pel sector públic des de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, també des del Departament, però podreu gaudir avui de, diguéssim, d'uns grans experts en l'àmbit de la protecció de dades que us explicaran tot el nou reglament. Jo aprofito aquest moment per donar les gràcies a tota la tasca que ha fet el director de l'escola, no només per aquells que treballeu en el sector públic, i que aquí està una mostra de l'interès que teniu en formar part de la política de l'escola, perquè les dues jornades que hem fet, aquesta és la segona, la primera va ser de contractació, aquesta és la segona, han tingut realment moltíssim èxit, i aquí queda demostrat. Jo vull aprofitar per agrair al director de l'escola tot el que ha estat fent durant aquests dos anys. Jo he treballat molt a gust amb ell. Ell ha sigut un supervivent perquè ha treballat envoltat de dones durant dos anys, i hem treballat molt bé, ens hem passat molt bé, i això que ell és una persona complicada en el sentit de... té el seu propi criteri. A mi em sap molt de greu el que ha passat avui, realment és una decisió política, en aquest cas és una decisió no tant del director de l'escola, sinó del cessament de l'Agustí Colomines, per la seva manera de ser, per la seva manera d'escriure, pels seus tuits, siguem així de clars. I per tant, no té massa sentit, perquè l'Agustí Colomines ha fet molt per l'escola durant aquests dos anys, com tots els directors que han passat per l'escola, no han de tricar els altres. Però sí que l'Agustí li va voler donar un canvi, una nova dimensió a l'escola, va fer una nova llei, que va estar a punt d'entrar al Parlament, i com que les circumstàncies han estat les que han estat, no va ser possible, però segur, segur que d'una manera o altra l'estirarà endavant. Va canviar moltes coses, va dinamitzar també el personal de l'escola, i per tant, evidentment, no sé si el cessament de demà posaran que t'agraeixen els serveis prestats, perquè això també s'ha de mirar. A vegades ho fan, a vegades no. Mirarem demà com ho fan. En qualsevol cas, jo sí li agraeixo els serveis prestats. Ha estat un plaer treballar amb ell, i estic convençuda que d'aquí pocs dies hi haurà govern i l'Agustí tornarà a formar part d'aquest govern. Per tant, moltes gràcies i donem per inaugurada la jornada. Gràcies.